És un dels titulars d'aquest dia, el retard de 10 dies al trasllat dels malalts de l'Hospital de Sol d'Ureta a Son Espases, però l'altre, malauradament, continua sent la situació econòmica i la crisi que es viu a tot arreu de l'estat espanyol. José Luis Rodríguez Zapatero ha dit a les darreres hores que la recuperació de les dades d'atur no és irreversible, la qual cosa no dona moltes garanties de recuperació. Per això nosaltres avui hem volgut convidar al nostre programa Antoni Riera, director del Centre de Recerca Econòmica de la nostra i la universitat. Bon dia, benvingut. Gràcies, bon dia. Perquè és que els especialistes es barallen moltes vegades en donar dades de recuperació que oscil·len en 0,4, 0,6, 0,8. Vostè pensa que la ciutadania ho entenen, això? No ho sé. La veritat és que el que intentem els economistes és fer exactament el que faria la ciutadania si dugués el seu fill al pediatre, i és posar-li la temperatura, mirar si creix o no creix. I això és el que intentem fer, no? Posar la temperatura a l'economia. A vegades és qüestió de dècimes, saber si tenim febre o no, i al mateix temps és qüestió de mirar els centímetres per veure si les coses van bé o no van bé. Podem dir que ja veiem la llum al final del túnel, tot i aquestes declaracions que ahir el president Zapatero va fer en el Congrés dels Diputats? La veritat és que no, encara és molt prest per veure la llum. Diuen que les crisis econòmiques apareixen quan lo vell encara no acaba d'estar mort i lo nou encara no acaba de néixer. I jo crec que encara ens queda molta branca vella per podar i encara queden molt de brots verds perquè floresquin, no? Poden empitjorar les coses? Ho dic perquè hi ha persones que tenien subsidis, tenien atur, estan acabant aquests 2 anys d'aquesta prestació i encara continuen sense trobar una feina. El mercat laboral no millora, tal vegada les macroxifres de la gran economia sí, però poden empitjorar encara les coses en el nostre dia a dia? Bé, el cert és que les dades que tenim disponibles a hores d'ara, referides fonamentalment al tercer trimestre i ja també d'aquest mes d'octubre i algunes dades també de principis de novembre, assenyalen que l'economia ha deixat enrere la fase més crítica d'aquesta recessió. Per tant, tot apunta que les Balears estan cada vegada més en condicions d'abandonar, com ja ho ha fet Alemanya, com ho ha fet Regne Unit, com també ho ha fet també d'alguna manera Espanya, doncs aquesta franja del nombre vermell i situar-se a la línia de sortida del 0%. Per tant, difícilment les coses empitjoraran més des d'un punt de vista econòmic. Tot i així, la recuperació, que a les Balears encara no s'adona, doncs serà molt lenta, serà molt llarga i estarà plena d'incerteses, perquè el panorama econòmic global és incert i perquè les Balears tenen problemes no només conjunturals, sinó també estructurals importants. Les Balears tancaran l'any amb un creixement de menys 0,8%. Això per la gent que l'economia no l'acaba d'entendre massa, sobretot aquestes xifres macroeconòmiques, què significa? Què vol dir? Bé, fonamentalment, podríem tornar a l'exemple del pediatre. L'economia a hores d'ara no està cresquent, al contrari, si anéssim al pediatre i diguéssim el fill, el pediatre ens diria no ha crescut i fins i tot ha tornat petit. Què vol dir que hagi tornat petit a l'economia? Doncs que en comparació amb l'any passat ha produït manco béns i serveis, és a dir, i com ho mesuram en aquesta producció? Doncs no en centímetres, com faríem amb el nostre fill, sinó fonamentalment en euros, en unitats monetàries. Doncs el valor monetari de tots aquests béns i serveis que produeix l'economia balear al llarg d'un any doncs ha estat inferior, un 0,8% més petit del valor de l'any 2009. Quines conseqüències té això? Doncs, òbviament, té moltes de lectures. Pel costat de l'oferta, voldria dir que les empreses de les Balears, que les diferents branques de producció de les Balears, especialment aquelles vinculades a la construcció, a la indústria, però també algunes branques del sector serveis, doncs no han produït tant de béns i serveis com l'any anterior. Pel costat de la demanda, doncs que ni les famílies, ni tampoc pot ser l'administració pública, ni pot ser tampoc els no residents, és a dir, els turistes, tampoc no han consumit tant com ho van fer l'any 2009. I, per altra banda, també hi ha un altre detall, és la lectura pel costat de les rendes. Si hem produït manco, si hi ha hagut manco demanda, òbviament els beneficis dels empresaris han disminuït i també, com lògicament, ha disminuït la remuneració que aquesta economia fa pel concepte de salariats. Per tant, tot plegat té conseqüències, no només damunt el creixement, sinó també damunt l'ocupació, l'atur, damunt els preus, la inflació, damunt equilibris bàsics de l'economia, com la relació inversió-estalvi, la inversió està caient molt. Per tant, tot plegat és molt important conèixer aquest 0,8% negatiu. Mentrestant, s'expliquen aquestes dades negatives, que no es parla de creixement, que és el que lògicament no et sembla com a ciutadans i ciutadanes d'aquesta comunitat que hauria de ser. Vostès, els experts, parlen d'un creixement del menys 0,8%. Per què llenguatge estan enrevessat quan parlant d'economia? En realitat podríem parlar directament de creixement. El que passa és que en realitat l'economia sempre té tendència a créixer. El que passa és que no ho ha fet al ritme esperat. De fet, no ha aconseguit superar el llistó de l'any passat, perquè ens entenguem. Però en economia sempre es parla del creixement, perquè el creixement és la base del desenvolupament i, per tant, també del benestar i de la qualitat de vida dels ciutadans. Per tant, difícilment un objectiu macroeconòmic seria el de creixement, quan no ho és tampoc habitualment, doncs, el creixement dels preus, no pensant mai que hagi de ser 0%.
Parlava d'inversions i també d'estalvi. Segons aquest famós informe i polèmic del FUNCAS, diu que nosaltres som la comunitat autònoma que més estalviem, crec que són uns 7.400 euros de mitjana a l'any. No hi som nosaltres, estadístiques, segurament. Jo tampoc. Anem a veure. És a dir, el que sí és cert és que les Balears, habitualment, perquè han estat una comunitat autònoma que tenen un nivell de renda per càpita més elevat que la mitjana espanyola, doncs tenen també una major capacitat d'estalvi que la resta de comunitats autònomes i al mateix temps una major capacitat d'endeutament. I la prova és que la comunitat autònoma dels Illes Balears és alhora la comunitat més endeutada d'Espanya. Per cada euro dipositat a una entitat financera, avui n'hi ha 2,27 en termes de crèdit. Què està passant en aquests moments de crisi econòmica i de recessió? Doncs que els ciutadans, com molt bé comentàveu al començament d'aquesta entrevista, tenen una certa por, una certa incertesa, i per tant el motiu precaució domina per damunt els altres. I per tant el que sí estem observant no és tant que creixin molt els dipòsits, no és que creixi molt l'estalvi, que pràcticament podríem dir que es manté o lleugerament repunta una miqueta, sinó fonamentalment que l'endeutament està disminuint moltíssim. Després de 49 trimestres de créixer, doncs avui per avui els dipòsits superen els crèdits. Això vol dir que duien pràcticament 150 mesos en què ens endeutàvem més que no pas dipositàvem tot al banc. Aquesta tendència ha revertit aquests darrers trimestres. I aquesta sí que és una bona notícia perquè estem equilibrant aquesta relació estalvi-inversió. Ara sí que ho entenem. Ara sí, Vostè deia fa uns moments que Regne Unit i, per exemple, també Alemanya estan creixent a uns ritmes, de fet, segons es diu, a uns ritmes que feia 20 anys que no es veien. Nosaltres aquí a les Illes, per la dependència econòmica, sobretot a nivell turístic que tenim d'aquests dos països, pot ser que per aquest motiu sortim abans de la crisi que altres comunitats de l'estat espanyol? És cert que les dades que tenim d'Alemanya aquest segon trimestre diuen que Alemanya està creixent una taxa del 3,7% i el Regne Unit està fet una taxa interanual de l'1,7%. Són bons registres per a aquests països i si aquesta pregunta la me féssiu fa 10-12 anys, la resposta seria afirmativa. Avui no és afirmativa. Per què no és afirmativa? Perquè pensar que un país o una regió com el nostre, que té una elevada participació de les activitats turístiques i que, per tant, té una elevada dependència d'aquests mercats emissors, no és garantia de que el motor de l'economia vagi a un determinat ritme. En el cap i a la fi, el dinamisme de l'economia no depèn únicament del nombre de turistes que arriben i de la quota de turistes que tenim al voltant dels altres competidors, sinó fonamentalment de la capacitat que tenen les empreses de Balears d'afegir valor en els productes que ofereixen, en les experiències turístiques que produeixen, o de les interrelacions que s'estableixen entre els diferents teixits productius i, sobretot, del dinamisme que té aquest teixit empresarial, aquestes empreses. I, per tant, avui per avui, tot i que, òbviament, una millora del Regne Unit i Alemanya ens beneficiarà, no és garantia que això es converteixi en motor immediatament. El creixement per a l'any que ve, segons el govern, almenys les dades amb les quals ara mateix està treballant, el xifren al 0,7%. Vostès, de moment, no s'han mullat. Per què? Fonamentalment perquè és molt prest per mullar-se. El govern ho fa fonamentalment perquè necessita aquesta estimació per fer els pressuposts, però el Centre de Recerca Econòmica espera habitualment a tenir les darreres estimacions del darrer trimestre de l'any, perquè en economia hi ha un efecte arrossegament i la taxa del darrer trimestre de l'any condiciona d'alguna manera el que passarà l'any següent. Aquesta estimació encara no la tenem, segurament serà molt proper al 0%, el darrer trimestre de 2010, i per tant, si fos així, tot apuntaria que el 2011 seria l'any de la recuperació i ens podríem moure en xifres aproximades del 0,5-0,7%. Estàvem parlant de turisme, que el turisme no ha donat les despeses que se podrien esperar a la nostra comunitat autònoma durant aquest any i també una mica l'anterior, però ens hem de reinventar com a societat? És a dir, la nostra economia està basada en uns eixos que no són del tot solvents? Certament. La paraula reinventar, a més, m'agrada molt, perquè crec que hem de passar d'un turisme basat en la dotació de recursos a un turisme basat en el coneixement, i aquí estan les idees, i per tant hi està la innovació, i per tant hi està reinventar-se. És a dir, Balears durant aquests darrers anys, durant més de 4 dècades, ha fet certa la premissa de que l'explotació de determinats recursos en termes de localització, en termes de connectivitat, en termes de recursos naturals, en termes de capital humà, permetien créixer i generar riquesa. A hores d'ara, en el segle XXI, ha de fer certa la premissa de que sobre la base d'aquests recursos se pot crear més valor afegit, se poden afegir valor, i per tant se necessiten coneixements, innovació, tecnologia, idees que facin possible que l'experiència turística de Balears sigui diferent de la competència, i per això cal reinventar-se, no només turísticament, sinó com a societat. Vostès estudien diferents valors de l'economia illenca, però turisme i medi ambient podem dir que són dos dels principals eixos de la seva recerca. Com està ara mateix la relació en aquest binomi aquí a les Illes? Bé, a hores d'ara,
des d'una perspectiva conjuntural, la salut del medi ambient ha millorat, la generació de residus disminueix, la pressió sobre els recursos hídrics també ha disminuït, per tant, d'alguna manera podríem dir que la crisi econòmica ja li va bé al medi ambient. De tota manera, això és una lectura molt conjuntural, la lectura estructural que posa de manifest que avui per avui som un país que encara contamina amb excés. Les emissions de CO2 superen clarament les que ens havíem compromès a emetre a principis de la firma del protocol de Kyoto. El superem amb un 76%, quan el nostre compromís era del 15%. Què vull dir amb això? Que estructuralment tenim un model energètic que cal repensar, que cal reinventar, que cal disminuir la dependència de les energies fòssils. Al mateix temps, és vera, vull dir, avui per avui podríem dir que la salut dels nostres aqüífers és millor, però també és cert que algun d'ells encara presenten molt de problemes en termes de qualitat, de salinització, de concentració de nitrats. Per tant, ambientalment, i sobretot si pensam en termes de paisatge, si pensam en temes agrícoles també, que formen part del nostre medi natural, doncs tenim molta feina per fer. El dit va apuntar directament als bancs com a culpables d'aquesta crisi mundial. Ja no sé com ho veu Toni Riera, director del Centre de Recerca Econòmica de Sa Nostra, quan directament se'ls apunta com a culpables. I també m'agradaria saber, ens agradaria saber quina és la situació actual de les entitats bancàries a la nostra comunitat. Bé, el cert és que crec que no es va cercar culpables d'una situació, però també és vera que cal reconèixer la contribució que els diferents agents econòmics han fet a l'hora d'arribar a una situació que a hores d'ara no podies contentar mai a ningú. I els bancs han participat activament. És a dir, les facilitats del crèdit, doncs, òbviament, han emanat fonamentalment dels bancs. Fonamentalment convidats per un context internacional de tipus molt baixos i on cal recordar-ho, Xina, però també Alemanya, estalviaven molt i hi havia alguns països com els Estats Units, però en segon lloc Espanya, que demandava molt de crèdit. Per tant, les condicions eren favorables i, òbviament, les entitats financeres varen aprofitar aquestes condicions al mateix temps que en varen aprofitar també els ciutadans. Avui el context és clarament diferent. Ens mourem amb un context de manca de liquiditat, on el preu de l'estalvi haurà de pujar, tindrà premi a l'estalviat, els tipus d'interès tenen tendència a l'alça i, per tant, avui la situació de les entitats financeres de les Balears és completament diferent. Vull dir, les condicions del joc, les regles del joc han canviat. Si han canviat les regles del joc, caldrà canviar també les seves estratègies. I això explicaria que moltes d'elles estiguin en 70 hores d'ara processos de fusió, processos d'integració i, sobretot, replantejats els seus plans estratègics i orientar-se a un altre tipus de negoci. A banda de la manca d'inversió, una de les conseqüències més preocupants d'aquesta crisi, segurament la que més almenys aquí a les Illes, és el nombre d'aturats. 84.000, segons les dades de l'Institut Nacional d'Estadística, en el passat mes d'octubre. El conseller d'Economia va dir que a principis de 2011 sortirem de la crisi, però que això no vol dir que aquest nombre d'aturats davalli. Expliqui'ns una mica per què podem créixer econòmicament i per què no davallarà el nombre d'aturats. Bé, en realitat, són dues coses. És a dir, existeix una relació entre el creixement i l'ocupació, de manera que una economia podria veure que les seves empreses produeixen més, però no per això utilitzar més mà d'obra. El que estarien fent aleshores les empreses, estalviant costos laborals, intentar ser més eficients, per tant, produir més, incrementar les vendes, però no fer-ho sobre la base d'incorporar mà d'obra, i per tant les llistes de l'atur en aquest cas podrien no moure-se pràcticament. En qualsevol cas, la relació més interessant no fa tant referència a creixement i atur, sinó a creixement i ocupació. I en aquest sentit he de dir que l'economia hauria de créixer a ritmes molt més elevats dels que ho farà segurament dins l'any 2011, com per poder generar ocupació neta. És a dir, això no vol dir que no hi hagi creació de llocs de feina, el que vol dir que no n'hi haurà suficients i que sobretot no seran estables. Tancar mes d'octubre amb 84.000 aturats és una xifra preocupant, però l'hivern encara pot ser més dur, no? Perquè de ben segur altres empreses que d'alguna